I per fi, en el número 1, el millor dels millors, el domini de la llengua. Venim de buscar les notes, ara del col·legi, i bueno, han anat així, així. I què, us ha quedat alguna cosa? No. Dues coses. Anglès? Anglès? I matemàtica. Català. No fas. I a tu res. Anglès? No, anglès no. Vale, deixa'm endevinar-la. Català? Sí. Fantàstic, bravo. Tu no vols veure-les, no vagis, tampoc. Has de venir amb mi. No vull baixar sola. Sola. Sou molt diferents, no? Però tot i així l'amistat, no? Va. Dicen que los pueblos apuestos. Los pueblos apuestos, sí. Pueblos apuestos se atraen. A mi em sembla que hi ha un problema de nivell. Perquè tu ets una mica més suagui o no suagui, això. Explica'ns-ho. Jo vario bastant d'estil. Jo cada dia me levanto amb un estil diferent. T'emociona, quan veus jovent així, I a qui li dediqueu aquesta cançó tan sexfleueast? Al professor d'anglès, que m'ha suspengut. A qui li dediqueu aquesta cançó tan sexfleueast? Al professor d'anglès, que m'ha suspengut.